Ja s'ha activat l'oficina única post-emergència, que l'objectiu és centralitzar la sol·licitud d'ajudes a través d'una finestra única. En definitiva, agilitzar les gestions per a tornar a la normalitat, començar a tornar a la normalitat. Hola, molt bona vesprada. Estan veient imatges de les zones de les urbanitzacions afectades per l'incendi que es va originar el passat dia 6 d'agost a Llutgent i que l'endemà va arribar així al terme municipal de Gandia i va acabar afectant a quasi 1.000 hectàrees del terme municipal de Gandia. Dediquem el temps de magazín a Telesafor a parlar, a escoltar testimonis d'alguns dels veïns que viuen així, en la zona de Marchuquera. En concret parlarem amb una veïna de la urbanització de Montesol, però també visitarem a una de les veïnes afectades que viu té la seva vivenda així, a la urbanització Montepino. Volem escoltar avui testimonis de persones afectades per l'incendi que va estar originat a Llutxent i que va afectar així a la zona de Marchuquera. Estem a la zona de Marxuquera, que està dins de l'àrea més afectada per l'incendi. Eh, ja us comentem, anem a escoltar testimonis de com es va viure aquella nit eh, on va començar l'incendi originat en la zona de Lluchent. Estem així, en la Montepino. Així és que anem a parlar amb la primera veïna del programa d'avui. Estem ja en una de les vivendes de l'organització de, Montemino, de Montepino afectades per l'incendi originat en Llutgent. Eh, aniran veient quina és la imatge i es podrà fer la idea que resta molta feina per fer entre vivendes, infraestructures i territori, vegetació afectada. Estem en casa de Lola Martín, eh, que és veïna de Montepino i presidenta de l'associació de veïns d'aquesta urbanització. Lola, molt bona vesprada. Hola, buenas tardes. Bueno, queremos eh, recoger los testimonios, eh, sobre todo de cómo se vivió aquel momento, el día 7 de agosto, cuando el incendio originado en Yuchen llegó aquí a la zona de, de Marchuquera. ¿Qué estaban haciendo ustedes? ¿Estaban en casa? ¿Cómo lo vivieron? Nosotros el lunes por la noche ya estábamos para dormir y vinieron policías y nos dijeron que teníamos que abandonar. De desalojarlo todo. Entonces nos fuimos, fuimos casa de amigos que nos abrieron las puertas y nos quedamos a dormir allí. Al día siguiente vinimos a ver cómo estaba todo. No había para nada nadie que nos detuviera. No había absolutamente nadie que nos dijera que no se podía subir. Todo el mundo, muchísimos vecinos, pues subimos hacia arriba, nos, nos fuimos a casa, vimos que estaba bien y nos fuimos en casa de unos amigos a cenar. Yo a las seis y media de la tarde ...esto estuve hablando con un... ...ahí en la, en la rotonda que hay... ...para subir a la droga... ...estaba ahí prohibido subir... ...a partir de ese punto... ...a partir de ese punto... ...que no de ningún punto más abajo... Eh, ...y entonces yo fui a decir... ...que esto estaba todo vacío... ...que no había nadie... ...que por favor... ...que alguien que viniera y que llamara... Por, que, ...que tuvieran un, un algo... Un, ...un teléfono... ...algo para avisar si había un cambio de... de eh, ...del viento... ...porque aquí habían 72 vecinos... ...más todos los de... ...los de la Cumbre... ...y todos los de Montesol... ...que estaban vacíos... ...y entonces no había absolutamente nadie para mirarlo... ...ni bomberos, ni policía, nadie... ...me encontré con un guardia civil y me dijo... ...que los que llevaban... ...este asunto sabían más... ...y que ya lo estaban vigilando... ...nos fuimos a comer... ...a las nueve menos cuarto de la noche... ...entre los vecinos, nos llamamos unos a otros vino un viento terrible nos ahogábamos tuvimos que salir corriendo y vi yo cuando salimos ahí vimos como toda la parte nuestra de montepino y las cumbres estaba ardiendo pero ardiendo con unas llamaradas que daban miedo y ya nos fuimos se cerró la entrada aquí al día siguiente y estuvimos cuatro días casi cinco que nadie nos decía si teníamos las casas bien si teníamos las casas uh, mal no podíamos subir. Y así llegamos al, al, a ver el destrozo que hay aquí y la pena de ver cómo está todo echado a perder. Pero cuando vieron ya después a esa hora de la noche, de las 9 menos cuarto, ya vieron todas las llamas. Eh, y claro, ahí ya, eh, ya, a partir de ese momento, ya no pudieron, abandonaron la, la vivienda. Nos fuimos nos fuimos pitando para abajo porque el fuego venía detrás. Pero lo, lo malo es que nadie. Absolutamente nadie había previsto la posibilidad de poner bomberos o de, de, o de controlar o de algo, algo. Nos hemos sentido totalmente abandonados, totalmente dejados a la mano de Dios. Eh, la alcaldesa dice que es, no era cosa de ellos el, el poner, eh, que era cosa de la policía y cosa de los, de, de ¿cómo se llaman?, Estoy un poco perdida. ¿De ¿Diputación o consellería de otra ministra? Sí, pero de, de la Guardia Civil y de, y de, y de y la Policía, que eran los dos mmm, las dos partes que tenían que contribuir a cerrar esto. Yo no sé de quién fue la culpa, pero el caso es que nos han dejado casas totalmente quemadas, gente que tuvo que dormir donde pudo y como pudo, y fue y es todavía un desastre, sin luz, sin posibilidades de poder vivir, vivimos cuatro porque porque no tenemos son casas primeras viviendas y los demás están los pobres sin casa, sin luz, sin agua y sin. El agua empieza a restablecerse ahora. Nos la hacemos nosotros, no, no el ayuntamiento, porque tenemos particularmente agua aquí. Todo eso es la pena de cómo ha quedado todo. Estamos viendo imágenes ahora que está recogiendo nuestro compañero de, de la parte de su vivienda, la parte baja de, digamos, de la zona de la casa de refugio que tienen aquí la parte del, del jardín. Eh, lo que so es la casa, usted ha tenido mucha suerte, como muchos otros vecinos. La casa está intacta, sí. pero sí que la parte del jardín, pues, eh, se ha quemado, ¿no? La casa intacta. Sí, la casa está intacta, pero es pues, un milagro. Pero la parte de aquí abajo, esto ardió totalmente. Esta casa era de mi madre, que se hizo mayor y vivía aquí. Y ahora toda la parte de abajo que estaba con cosas guardadas se quemó. Y yo creo que la, que fueron los bomberos los que entraron a pagarlo, porque si no se hubiera ido. Todo se hubiera perdido. Se han perdido todo lo que había dentro, los árboles están todos quemados. Bueno, no hace falta ver más, pero soy de las, de las privilegiadas que me ha tocado que la casa esté bien. Pero hay muchísima gente, mucha gente con la casa hecha polvo. Pues ha quedado la estructura y la casa está vacía. Otros que la han perdido todo. Y aquí nadie, nadie, llevamos tres semanas, casi cuatro. Va a ser el lunes, hará, el próximo lunes hará cuatro, cuatro semanas. Y no tenemos ningún tipo de ayuda. Vienen a mirar si hay algún árbol que esté en mal estado y así se ha quedado todo. Yo supongo que esa noche eh, mucho miedo, mucha rabia, mucha impotencia. Y ahora los sentimientos, eh, claro, viendo lo que los resultados, mmm, ¿qué sentimientos tiene uno? Uh, de indefensión. Ayer la alcaldesa lo ponía todo, que nos van a ayudar, que nos van a ayudar, que van a... La falta de información es lo terrible. Nos estamos informando todos a través de WhatsApp, todos los vecinos, todos los, los afectados. Estamos mirando por un lado y por otro a ver por dónde salimos, porque nadie nos cuenta nada. En, han venido a mirar los, los árboles, pero no han venido a entrar dentro de las casas a ver cómo están, sino los que están peligrosos que puedan hacer daño. Vale nos parece correcto, pero las casas, la alcaldesa ha dicho que no, que van a venir a las casas, que van a mirar todas las casas las que hemos tenido um, los daños y que van a ayudar, eso dijo ayer. Y todos estábamos representados todo lo que es marchuquera, marchuquera baja, marchuquera alta, eh, los de, los que han tenido problemas como nosotros y los que no lo han tenido, que ha habido gente que no han tenido que se tiene que arreglar y se tienen que quitar una cantidad de árboles que eran, estaban mal, mal, porque no dejaban limpiar, porque no nos han dejado a, a cambiar la limpieza del, del barranco, no se podía tocar nada. La Confederación Hidro, Hidrográfica de, del Júcar no nos deja hacer nada, se le ha pedido. O sea que un desastre, un desastre y que todo el mundo sabíamos que esto podía suceder y que aquí no había absolutamente nadie para ayudarlos. Lola, no le molestamos más, sabemos que están trabajando aquí en su casa, eh, le agradecemos mucho que nos haya abierto las puertas de, de su casa y compartir ese, ese momento, esa rabia, esa decepción, esos testimonios con, con nosotros y supongo que nada, a seguir trabajando para recuperar cuanto antes la normalidad, ¿verdad? Nos ayudamos todos los que podemos los, los vecinos. Y estamos todos uniéndonos para poder sacar nuestras casas para adelante. Porque hay muchísima gente que de verdad que lo está pasando muy mal, que están todavía en cualquier hotelito que los han metido, en cualquier sitio que los han. Y quieren volver a sus casas y quieren saber qué hay que hacer y quieren saber cómo tirar para adelante. Y no tenemos soluciones todavía. O sea que gracias por vuestra ayuda y por decir lo que está pasando. Gracias a usted. Hem abandonat ja l'organització Montepino i ens hem traslladat a l'organització Montesol, a una de les vivendes d'aquesta organització que també, perquè està dins de l'àrea, va ser afectada per l'incendi del passat dia 6, que va arribar a aquesta zona el 7 d'agost. Un moment que volem recordar amb una altra de les veïnes. Estem en sa casa, ahir és Mari del Prado. Mari, molt bona vesprada. Buenas tardes. Bueno, estamos en tu casa, te agradecemos que nos hayas abierto las, las puertas para recordar eh, aquel día El día 6 se originó, el día 6 de agosto se originó el incendio en Yuchén, el día 7 llegó aquí, supongo que ese momento no se olvida. No, no lo olvidaré nunca en la vida. Me encontraba sola, a las 9 llamé a la policía, me dijeron que no me preocupara, que ya si hubiera que desalojar me llamarían, la verdad es que no nos llamó nadie y a las nueve y media tuve que salir cayéndome el fuego ya encima de la cabeza y, y todo, todo encima, todo quemándose y la verdad es es muy mal rato lo que se pasa claro, supongo que mucho miedo incertidumbre de saber eh, porque me comentabas antes eh, para entrar más en detalles eh, tú estabas aquí eh, salías y de repente ya te veías el fuego encima prácticamente sí, de tu sí, casa sí, cayendo piñas quemadas eh, sí, por el fuerte viento sí, sí. Eh, los animales los gatos que tienes eh, todos por aquí es decir que te estaba y cayendo humo, el fuego y humo no se podía casi respirar y yo veía que el coche se me iba a quemar ya subí decidí marcharme corriendo abrí el coche pero ya dentro del coche me costaba ya de, de respirar y nada de aquí allá a la primera redonda sí que es verdad que yo sola entre que no vi nadie no vi ni policías ni ni bomberos no vi absolutamente a nadie y te ves impotente porque no sabes cuándo vuelvas en qué situación va a estar la casa temía por los animales y se pasa realmente muy mal y desde luego soy solidaria con las personas que hayan pedido, perdido la casa porque yo en realidad he tenido daños pero la casa está bien y los animales también. Así que esas personas que han perdido la casa, pues lo lamento muchísimo. Y también me gustaría dar agradecimiento, unas palabras a los bomberos, sobre todo, a los medios aéreos, porque se juegan la vida, y, y a la policía, lógicamente. Eso sí que me gustaría de dar ese agradecimiento a, a esas personas. Claro, porque ellos, cuando vosotros ya fuisteis desalojados o, o huisteis directamente, sí, eh, ellos son los que entraron. Y se jugaba la vida. Que yo no vi a nadie en ese momento, la verdad es que no vimos a nadie, pero estarían haciendo su trabajo, pienso yo, pero tuvimos que salir corriendo y como yo varias personas más. Sí. Pero muy desagradable y que ya te digo, mmm, sales de casa y no sabes cómo va a, a encontrarse y que luego... Hasta los cuatro o cinco días no pudimos volver. Volver acompañados de la policía, porque tampoco podíamos hacer uso de la casa. Ah, eso iba a preguntarte. El martes, día 7, abandonaste tú eh, no, no, eh, por media. tu propia iniciativa, abandonaste sí. y hasta el cabo de cuatro días no pudiste volver. No pudimos volver. subir. Y yo es lo que decía: quiero saber mi casa cómo está, quiero dar a los animales si están vivos, muertos, hay que darlos de comer. Y, y es mm, una impotencia muy grande. La verdad es que muy, muy mal. Se pasa muy mal y pienso que como yo lo pasaría pues la mayoría de la gente de alrededor. ¿eh? Sí, nos han comentado algunos vecinos que entre ellos se iban a través del WhatsApp o a través del móvil se van informando de, de cómo estaba la situación porque realmente no sabían nada, a las nueve de la noche del martes no se sabía, no se sabía nada, si sí podía mantenerse pero luego claro, eh, supongo que tú ya directamente el sentido común al ver el, el, el incendio, las llamas eh, claro, de aquí me tengo que ir. Es que yo al salir aquí fuera ya era todo lleno de ceniza, muchísimo humo y fuego, es que caía fuego. Sí. Era completamente caer, caer trozos de, de madera quemada, de pino o de cualquier otro árbol, y ya veías que te caía encima. Sí. Y era una situación muy, muy. Muy mal, la verdad es que muy mal. Claro, eh, estamos viendo ahora imágenes de, de lo que es la zona exterior de, de tu casa. Vemos que realmente, viéndola comparando con otros vecinos, realmente has tenido suerte, suerte. tras el trago que, que pasaste. Suerte. Y más viendo en la parte de arriba, podemos ver eh, la, la zona panorámica. de la panorámica de las montañas afectadas. Claro, una visión lamentable. Muy lamentable Muy lamentable, porque era una zona, un pulmón de Gandía y de toda la zona que era preciosa porque todo era pinada y ahora pues lo único que ves son palos quemados y que tardará esto en, en recuperarse esto tardará nosotros gracias a dios las plantas están brotando árboles eh, tardarán un poquito también pero lo que más es gracias también de que no ha habido daños personales porque no sí. ha habido ninguna muerte y, y bueno si el, el pino se ha secado, pues pondremos otro y, y ya está. Que lo que interesa es que pudimos salir a tiempo, porque como me hubiera esperado diez minutos más, no salgo. De aquí es la verdad, no no salgo. ¿Y tú has recibido alguna alguna visita de algún técnico respecto para ver un poco la, la parte de la vegetación que tienes afectada? Del ¿De ayuntamiento para... nadie. Del ayuntamiento aquí no ha venido absolutamente nadie. Han venido a reconocerlo un perito que yo llamé, han venido el electricista, un fontanero, para revisarme. Yo lo tenía todo perfecto, lo tenía bien, y, pero aquí del ayuntamiento a interesarse en qué situación estamos o cómo lo tenemos, no ha venido nadie. Bueno, Mari, eh, te agradecemos mucho que nos hayas abierto las puertas de, de tu casa. A vosotros también, a Radio Gandía, y, y nada, que no suceda más o que se tomen medios o que tengan una previsión de lo que puede pasar cuando hay una catástrofe y no dormirse los laureles. Pero si esto se si hubiera pensado, de que hubiera podido cambiar el, el viento o hubiera pasado lo que tenía que pasar, pues se hubiera podido evitar o por lo menos habernos avisado con tiempo para poder salir y que esto no hubiera sucedido. Bueno, Mari, lo dicho. Muchas gracias, gracias por compartir vosotros, con nosotros estos momentos. Y Aquí tenéis vuestra casa para lo que queráis. Gracias. gracias. Ya saben, eh Mari del Prado, una de les veïnes, de les moltes veïnes i veïns eh, de les zones, de eh, diferents zones de Marchuquera que han patit eh han estat afectades eh, per ese incendi que recordem va afectar a vora quasi mil hectàrees del terme municipal de Gandia, un assumpte al qual ui hem vou dedicar el magatzem de Teresa For. Es queda una última entrevista en el programa d'avui que dediquem a l'incendi originat en Lluchent i que, recordem, va afectar a quasi 1.000 hectàrees en el terme municipal de Gandia, especialment a la zona de Marxuquera. I així seguim, en concret, a l'espai del centre social de Marxuquera, sí, a la zona de la coneguda com a la zona de l'Ermita. I volem tancar este programa amb Salvador Ferrer, que va ser el portaveu de les 8 associacions veïnals de Marxuquera que la setmana setmana passada, dijous, es van reunir amb l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant, i altres membres del govern per a escoltar i posar damunt la taula les seues propostes per a aquesta recuperació de, de l'espai i de les vivendes del territori afectat per l'incendi. Salvador, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, abans de res, eh, comentar eh, una reunió a la que acabe de fer referència, que va tenir jo la setmana passada, eh, no serà l última reunió, de fet, hi ha una prevista per a ací un parell de, de dies. Aquella reunió va ser molt productiva, en la que tu vas ser la veu, portaveu, de huit col·lectius veïnals, huit. Per tant, moltes persones implicades, totes a una veu. Important és reunió. Sí, la veritat que va ser molt important. Vam anar cinc persones. Evidentment, jo em van declarar un poc el portaveu de, de lo que és la reunió eh, per, a, per a dur la veu de les vuit associacions a, a l'Ajuntament, però anàvem cinc persones, que va ser també una, una manera d'una veu coral, per a que anàvem també més gent. En un primer moment ens van convocar a, totes, a tots els representants de totes les associacions, però van pensar més oportú que no calia anar tota la gent perquè anàvem el que tu has dit, a escoltar, a veure quina proposta ens feia Diana personalment i el govern en general. I bé, sí, la veritat que una, una reunió molt intensa, però molt... Molt, molt, amable i en un to molt cordial, molt bé. La veritat que vam va vam eixir contents i, i, i satisfets. Satisfets, eh? perquè vosaltres abans prèviament ja havíeu presentat, eh, com els 8 col·lectius veïnals, vau presentar per registre d'entrada de l'Ajuntament una sèrie de propostes eh, que tinc, per a tindre en compte i arran d'aquesta presentació per a registre d'entrada es van contactar i es va produir aquesta reunió. Quines van ser les, les eh, propostes que vau plantejar en aquesta reunió? Sí, nosaltres fem unes propostes eh, d'una manera molt general. Vam, vam estar estudiant, clar, en la reunió. La veritat, hi ha diferents sensibilitats, hi ha diferents opinions, com com, com cal, però nosaltres volíem, tampoc no volíem dispersar-nos massa i també un poc posar els peus a terra i concretar coses. Aleshores vam triar tres punts. Tres punts, vols que te s'expliques? Sí, sí. Tres punts més o menys. El primer punt era, era com encaixem Marxuquera. Eh, clar, nosaltres no sabem a nivell jurídic, a nivell a nivell administratiu, quina, quina figura poguérem trobar com a, com a declarar a lo millor marxuquerà algun tipus paisatgístic, urbanístic, no ho sabem, no ho sabem bé. Aleshores, aixa era aquesta proposta, no? una declaració de marxo, que era com un espai diferenciat o un espai eh, especial, no ho sabem, no ho sabem ben bé. Aleshores, el segon punt ja era un, un poc més de, de que pensem que necessitem un tractament en, pel que fa a serveis, pel que fa pel que fa a serveis, fonamentalment, que, o sigui, un, un tracte més, i, més igualitària amb la resta de districtes i de barris de Gandia saps perquè pensem que estem un poquet és veritat que són zones més apartades, això som conscients, el que pugui passar també com altres zones de eh, eh més apartades de lo que és el centre de Gandia, però que que necessiten una una actuació en en igualtat de condicions. Dependentment de la ubicació, són els mateixos drets. Exacte. I i i després en últim lloc, sí que és veritat que clar, nosaltres també pensem que encara que això no siga una plataforma d'afectats, el principal problema i el principal i la prins, principal sensibilitat del que ha passat de l'incendi és la gent que ha patit danys, perquè és veritat que no hem, no hem patit eh, cap dany personal, però sí que hem patit danys eh, materials molt importants. I això és un... Ahir n'hi ha una, una sensibilitat per part de la reunió, per part de les associacions, i també, i també hem trobat una sensibilitat de moment per part de l'administració, per part de l'Ajuntament del, del, del Govern. I ara, a partir, a partir d'ara, quins són els següents passos? perquè hi ha una reunió prevista per a dijous pròxim, d'ací dos dies, a en aquest mateix centre social, una junta districte des de districte dels veïns de Marxuquera, no? I a partir d'ahir, que serà monogràfic per el tema també de l'incendi, supose, però i a partir d'ahir n'hi ha més passos ja concretats? És veritat que hi ha una espècie de, no concretada, però hi ha una espècie de fulla de ruta, en, en, en el cap, que sí que és veritat que nosaltres, i això Diana ens ho va explicar molt bé, la veritat, però que nosaltres també érem conscients, és que nosaltres també demanem un, eh, no sé, un gest, un gest de proximitat, un gest també simbòlic, i també vam demanar, vam fer una proposta, que per a nosaltres és molt important, de que, eh, de que se poguera dur a terme un plenari extraordinari hacia l'ermita. O sigui, seria un gest eh, simbòlic, un gest de proximitat, com he dit abans, perquè perquè així també hem de, hem de ser conscients que, clar, com, com per tot arreu, faltaria més, hi ha moltes, moltes sensibilitats, hi ha, eh, eh, o sigui, nosaltres som portaveus de les diferents eh, ideologies, diferents propostes polítiques, com no, però nosaltres som societat civil. Aleshores, nosaltres el que volíem també en aquest plenari que demanem és una implicació de tot el consistori, no sols del govern, que evidentment el, el govern eh, és el, que, el responsable de la paraula i dels fets, eh, i dels fets de, de, de resolució més, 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 immediata, però que també es pronuncie tot el consistori. Val? Aleshores, això és eh, per una banda, que ara, si vols, després t'explique el que ens va comentar Diana, molt bé, que estan estudiant i després sí que és veritat que després ens hem de posar eh, manos a l'obra. I aleshores, la, la Junta de Districte és la ja encarregada de ja proposar coses ja més concretes. això és el que passarà a partir de, de dijous. Això, això passarà que ja estava convocada el 6 de setembre una, una junta de districte monogràfica per a parlar i també intervenen tots els grups polítics i evidentment el govern al, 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 amb el cap de districte al, al davant i, i després si s'han de crear comissions tècniques, no ho sé, això ja és una cosa més, perquè és que nosaltres, és com dir això, el segon pas ja seria un poc el pas de la política, que ara ja el 6 ja comença, perquè això ja és política més concreta, això no, això no és que no siga política, però ja no, això no és política, diguem-ne, partidista, és, és el que t'he comentat abans, això és una proposta de la societat civil. Sí. Eh, tu, Salvador, vius a la zona de l'ermita de, de Marxuquera. Eh, tot va començar aquest dia, dia 6, eh, va arribar l'endemà així al terme municipal de Gandia. Eh, des d'ací de podem veure part de la zona afectada per, per l'incendi. Una nit i les següents hores molt, molt dures no? i d'incertidumbre. Sí, la veritat que va ser, evidentment, evidentment jo és que sincerament no vull ni pensar-ho com, com ho passarien ahir dalt, perquè deu de ser deu de ser horrible. Però nosaltres també la veritat és que ens vam endur un, un ensurt, però, però ben gran, perquè és que no érem conscients, tu me dius a mi, eh, l'ermita podria estar en perill alguna vegada, jo és que ni m'ho crec, eh, i aleshores va estar, ens, ens, vam veure una, una tormenta molt, molt ràpida, en el vent molt fort, en el foc que va arribar a les portes de l'ermita, en, en, amb moltes no sé com si diguérem, és que podríem dir fins i tot eh, eh, boles de foc que arribaven i clar, ja va ser una decisió que després es va produir el desallotjament, però va ser una, una decisió molt ràpida d'agafar el cotxe en l'oposat i, i anar-nos en. No? I anar-nos per el que poguera passar. I ara és, eh, pues, és assumir-ho, saber que està ahí i deixar que passi el temps i ara treballar poc a poc per, a, per anar recuperant aquest territori no? afectat. Sí, exacte, això és, jo sempre ho he dit, que nosaltres no som experts, però sempre totes les veus, totes les veus són necessàries i importants, per exemple, des del món de l'agricultura, des del món veïnal, i després, clar, els experts forestals, els experts de la política, els polítics, clar, l'administració, perquè hi ha que bregar molt, i és, i és molt complicat tot, i, i saber... Eh, jugar amb les diferents administracions. Clar, això, cadascú la seva feina, i sí, tots a una, la veritat que aquesta és la idea. Eixa és la idea. Sí, ja s'ha anunciat que aquests dies comença els treballs forestals per anar netejant, després deixar que s'estabilitzi el territori, el terreny, i ja després començar d'ací un 4-5 anys, començar la, la reforestació. El Salvador Ferrer, eh, moltes gràcies per atendre'ns ací al test de magasinat a la Teresa Fort, que volíem recuperar un poc aquesta qüestió afectada per eh, dels de resultats de l'incendi i que no hem d'oblidar eh, van aparèixer els títols de l'incendi, però hem de continuar eh, mantenint un poc l'atenció per veure com continua la línia, sobretot per les persones i el territori afectat. Moltes gràcies per, per estar amb nosaltres. A vosaltres, bon dia. Bona vesprada, perdó. Vesprada. I ja saben, nosaltres eh, avui, en aquesta nova temporada del Test de Magazine, volíem tractar aquesta qüestió eh, relacionada amb l'incendi que va, ser, va estar originat en Llutgent i que va arribar fins al terme municipal de, de Gandia, especialment a la zona de Marxuquera, on ens trobem, i continuar treballant-se per anar recuperant eh, perquè hi ha vivendes afectades, però sobretot també molt de territori afectat eh, que cal anar treballant sobre aquestes qüestions. Així, per tant, d'ací dos dies, el pròxim dijous, així en aquest mateix centre social de Marxuquera, així a l'Ermita, eh, hi haurà una reunió de la Junta d'Estit de, de Marxuquera per a continuar eh, treballant conjuntament amb l'Ajuntament de Gandia, que és l'administració més pròxima, al veí de Gandia, i la implicació d'altres administracions a anar treballant per a recuperar tota la part afectada per l'incendi. Mm -hmm. Com ja sabeu, la barraca fallera porta vestint falleres i fallers des de 1970. La seva llarga trajectòria ha fet que, any darrere any, siguen més els que decideixen acostar-se al seu local del carrer Sant Francesc de Borxo 65 de Gandia i deixar en les seues mans la indumentària regional que lluiran durant les falles i festes populars, sabent que en tot moment el seu equip s'encarregarà de cuidar tot tipus de detalls i personalitzar la seva indumentària dins del rigor històric que correspon. Aquesta forma d'actuar ha portat al fet que la barraca fallera reba en 2018 el guardó del certificat SICTED de qualitat turística en destinació. En els seus 250 metres quadrats d'exposició podràs trobar una àmplia gamma de teles de ralló, seda i fins i tot un apartat de teixits exclusius des de la seva col·lecció privada. A més, podràs trobar de cap a peus tots els complements necessaris per al teu vestit de fallera i faller avui la barraca fallera ens porta totes les novetats en colorits i teixits, destacant entre les sedes els colors intensos i foscos on continuen colors com el verd primavera, el borgonya o el petroli, però on també destaquen fortament novetats com el coure, el paladí, el roig gerani, el lagón i el madreselva. Respecte a rajons, la diversitat de tons, aquesta temporada és més compensada entre tons foscos i clars, seguint colors com el brillant, el celta, el vilafranca, el lorca, el petxe o el robí, i destacant novetats com l'acer, l'oasis, el lambro, el bahia i el taurit. en relació als dissenys de les confeccions, a la barra cafallera destaquem en les dones i xiquetes les confeccions del segle XVIII, on predominen els cossos ajustats amb bares i on, a més de fer-se tipons del segle XVIII, igual que la tela de la falda, també són moltes les que decideixen realitzar-lo en teixits llisos o amb algun tipus de gravat al tot del fons de la falda o d'alguna flor d'aquesta. Per això, la barra cafallera ens presenta una gran varietat de colorit amb diferents possibilitats de gravats. Cal destacar que a poc a poc són més les dones que també van decantant-se per recuperar els tradicionals tipons de màniga llarga negres com a fons d'armari, que a més de ser elegants, estilitzen i permet donar-li molta més funcionalitat al poder combinar amb qualsevol tipus de falda. A més, si portes mantellina blanca, sempre tindràs més real sobre el fons fosc. Per a aquest tipus de xipons, destaquen els rasos, els brocats i els velluts llaurats amb motius florals. En el cas dels homes i xiquets, el vestit de torrentí seguit sent, per norma general, el més utilitzat, ja que és ric en varietat de teixits, colors i acabats, i on cada vegada més són els que trien per els seus xupetins dibuixos xicotets i confecció de xupetins creuats, apostant també per les xaquetes i complements, com el tradicional mocador de capsiga de seda o cotó, i el barret, destacant models com la rodina valenciana, el mig formatge o la montera, ja que tant el barret com el mocador eren una peça fonamental de la indumentària masculina de l'època. Per aquesta part, no res més. Gràcies per la seva atenció. Ja saben que demà els esperem així, al test de magazine, a Telesafor.